Bon dia a tots i a totes. Bon dia sempre és un desig, no és pas la realitat que tenim. Oriol Junqueras, 25 anys de presó. Jordi Sánchez, 17 anys de presó. Jordi Cuixat, 17 anys de presó. Carme Forcadell, 17 anys de presó. Raül Romeva, 17 anys de presó. I podríem continuar amb tot el llistat desgraciat que ja coneixeu i per tant no es repetirem, però que té una significació concreta en més de 177 anys de presó. Farem aquest matí, aquest migdia, una valoració molt breu, ràpida, però urgent i necessària, això sí, pel que suposa eh, l'escrit d'acusació que hem pogut conèixer a través dels mitjans de comunicació que ha fet durant el dia d'avui, o ha presentat durant el dia d'avui, Fiscalia eh, davant del Tribunal Suprem. No ens cansarem de dir que es tracta d'un judici polític contra el dret a autodeterminació del poble català insistint en aquesta idea. No té res a veure amb un procediment eh, penal en termes clàssics, sinó que es tracta d'un judici polític contra el dret a la determinació, concretament contra el dret a la determinació o com a resposta del dret a la determinació del poble català. Això sí, de les peticions de pressó que s'estan fent, ja podem avançar, el que per desgràcia serà una tendència, que és que quan tinguem sentències segurament comportaran penes de presó i inhabilitacions per a les persones implicades. Volem també traslladar no únicament el que és una caracterització en una falsa forma jurídica, sinó l'autèntic objectiu, que es tracta d'un objectiu de caràcter polític. L'estat espanyol vol castigar d'una manera exemplar, sota la seva visió, a tots aquells i aquelles que van ser no els responsables sinó les cares públiques des d'un punt de vista polític, tant en la institucionalitat del Parlament de Catalunya, del Govern de Catalunya, com de les organitzacions independentistes de masses. Per tant, com hem repetit ja eh, en la intervenció avui, es tracta d'una actuació clara que el que vol és que la unitat territorial espanyola aparegui com una qüestió sagrada i que qualsevol que s'atreveixi a qüestionar això tingui penes de pressó. Subsidiàriament, perquè té una altra significació no únicament la directa, sinó també una altra indirecta. Es vol impedir qualsevol forma d'empedorament popular que comporti amenaça als poders. I ara estem parlant de poders que ja siguin polítics, ja siguin judicials, ja siguin mediàtics i, en darrera instància, com sempre, poders econòmics, que són els que determinen el poder real. I vol traslladar també aquest discurs que si hi ha algú que per qualsevol via democràtica, no únicament al conjunt dels països catalans o al Principat, sinó a qualsevol dels territoris de l'estat espanyol, vulgui qüestionar això, la forma que l'estat donarà com a resposta serà la repressió i serà la presó. Recordem també, si parlem del procediment o del procés jurídic, que ens trobem davant d'una realitat en la qual s'ha permès que un grup pluscle d'extrema dreta estigui determinant quins són els nivells de repressió i quins són els nivells de persecució en la mesura que li han permet actuar com a acusació particular. I veurem, això sí, per desgràcia, que la diferència entre allò que significa un grup d'extrema dreta i l'aparell de l'Estat, ja sigui en la seva forma d'advocacia de l'Estat o de Fiscalia General de l'Estat, doncs pràcticament no té diferència. Què tenim en joc? No tenim en joc, per desgràcia, únicament la llibertat d'unes determinades persones, que ja seria prou greu, sinó que el que tenim en joc és les llibertats i els drets polítics del conjunt del poble de Catalunya i amb una perspectiva del conjunt de qualsevol espai polític que es consideri demòcrata. Aquesta és la realitat que tenim d'aquest procés, que no ens cansarem de dir també que no es tracta únicament d'una actuació jurídica en un procediment, sinó d'una causa general. Causa general contra el dret a autodeterminació a diferents nivells. El Tribunal Suprem, segurament també l'Audiència Nacional, el Tribunal Superior de Justícia, hi ha diferents jutjats. Parlem d'un miler o més d'un miler de procediments contra tots aquells i totes aquelles que han volgut defensar el dret a autodeterminació en qualsevol de les seves expressions. I una causa general, a més, que vol enviar un missatge indirecte per qualsevol altre poble o altra demòcrata de l'estat espanyol que pugui pensar que el referèndum, la democràcia, el votar, la participació pot ser un mecanisme per transformar o per acabar el que va significar o el que significa el règim del 78. El missatge és absolutament clar. Qui vol enfrontar el règim del 78 amb democràcia, amb referèndum, el que tindrà serà repressió i penes de presó. Això sí, no ens podem casar únicament amb una caracterització d'allò que està passant, sinó també amb alternatives. I alternatives en primera instància, i és la que plantegem en el dia d'avui, és que convertim els judicis en un bumerany jurídic i polític contra el que significa l'estat espanyol o l'aparell de l'estat espanyol al dia d'avui. Que fem un judici a l'estat espanyol, que responem amb un judici amb l'estat espanyol, que responem amb uns judicis populars el que significa tota expressió del règim del 78. I hem de començar, a més, també en primer lloc en relació a contrarrelat o relat propi. No pot ser que encara tinguem una construcció del relat, i avui ho haurem repetit, on es vol transformar un pur exercici de democràcia, com era el dret a concentració o el dret a manifestació, en un suposat il·lícit, veurem com es repeteixen imatges on es vol transformar un acte pacífic en un acte de violència. Per tant, es fa necessari que puguem traslladar al conjunt, no únicament dels països catalans, sinó de l'estat espanyol, una explicació del que s'ha fet al Principat de Catalunya en l'exercici del dret d'adorminació, de que ha estat una expressió de masses i una expressió que no guarda res a veure amb la caracterització que està fent el Tribunal Suprem, o millor dit, l'acusació a través dels escrits avui que, que s'ha presentat per part de Fiscalia i que segurament es presentarà també per l'abogacia de l'Estat. Jutjar l'Estat espanyol i resposta conjunta. I emplacem també en aquesta resposta conjunta al conjunt d'organitzacions polítiques, no únicament del Principat dels Països Catalans, sinó de l'Estat espanyol, d'Europa i del món, que se sentin democràtiques, que se sentin emplaçades per la defensa dels drets democràtics i que se sentin emplaçades per la defensa del dret d'autodeterminació com un dret polític fonamental. Per tant, també un missatge clar a lluitar plegats i plegades, no únicament les forces polítiques que defensem la independència a Catalunya, sinó qualsevol força política que cregui que s'ha de defensar el dret a l'autodeterminació dels pobles. Per tant, crida aquells i aquelles que senten demòcrates al conjunt de l'estat espanyol, a que facin una defensa i una condemna clara del que està significant el procés repressiu contra el conjunt del moviment republicà, el moviment independentista i en darrera instància el moviment democràtic de Catalunya. Hem dit que faríem una breu intervenció i una breu valoració, acabem aquí i restem a la vostra disposició per allò que us puguem contestar.